El servei de secretaria et resoldrà qualsevol dubte o problema que et sorgisca amb els procediments administratius de la universitat. En la seva web trobaràs tota la informació necessària per estar al dia amb les teues gestions. La majoria de tràmits es poden realitzar online mitjançant la intranet en l'apartat de secretaria virtual. Hi podràs consultar l'expedient, pujar documentació de la matrícula, consultar les beques o realitzar diferents sol·licituds com el canvi de grup, reconeixements, temps parcial o dispensa d'assistència a classe. També podràs descarregar-te diversos models de justificants de matrícula i certificats de notes. Pots contactar amb secretaria mitjançant policonsulta, per correu electrònic o quan el tràmit requerisca presencialitat, demanant cita amb l'aplicació Policita.